Hola, som el David Cuartero, la Montse Barnaus i jo, l'Alba Mármol, i ara us presentarem el treball que hem fet emmarcat dins del projecte Utòpia, concretament dins l'àmbit del multilingüisme i la diversitat lingüística. Bé, doncs l'objectiu del nostre treball ha estat observar el multilingüisme present al nostre entorn més quotidià i més proper, que són les dues ciutats de Terrassa i Tàrrega. Terrassa està a la província de Barcelona i té 223.627 habitants, i Tàrrega, que està a la província de Lleida, amb 17.445 habitants. El que hem fet ha estat observar el barri del centre d'aquesta ciutat, ja que és el nostre entorn més proper i és per on passem gairebé cada dia. L'àmbit que hem observat per observar el multilingüisme ha estat els cartells en l'àmbit socioeconòmic, és a dir, els cartells que hi ha als restaurants, als bars, a les botigues, etc. Llavors, hem centrat la nostra investigació, la nostra observació, en tres àmbits concrets. En primer lloc, hem volgut observar la legislació lingüística, que és la Llei de Política Lingüística del 1998 aquí a Catalunya. En segon lloc, les llengües que els immigrants de les nostres ciutats parlen, ja que no només la població de les nostres ciutats no només parla català i castellà, sinó que hi ha altres llengües presents, i volem observar com hi són presents també en els cartells de l'àmbit socioeconòmic. I en tercer lloc, l'ús del català en contraposició amb l'ús del castellà, també als cartells de l'àmbit socioeconòmic. Un cop dit tot això, ens hem plantejat quatre preguntes de recerca per centrar més la nostra observació, i ens hem centrat en quatre preguntes, bàsicament. La primera, si hi ha representació lingüística de les llengües dels immigrants als cartells. En segon lloc, si la Llei de Política Lingüística del 1998 realment es compleix en tots els locals. En tercer lloc, si quan s'utilitza més d'una llengua en un cartell, a part del català, quina és? Perquè el català ja es dona per fet que s'utilitza, ja que és la llengua oficial de Catalunya i així ho diu la Llei de Política Lingüística, que s'ha d'utilitzar als cartells obligatòriament. I en quart lloc, quina és la vitalitat del català en contraposició amb el castellà en l'àmbit socioeconòmic, evidentment. Bé, doncs, pel que fa a la legislació sobre la llengua catalana, aquí a Catalunya, ens diu que tot el que és públic, totes les institucions públiques han d'adoptar la llengua catalana com a llengua principal. També la Llei de Política Lingüística, la Llei de Política Lingüística de 1998, diu que els locals, els petits locals, els petits comerços han d'adoptar la llengua catalana com a mínim en els seus cartells i han d'afavorir l'ús del català. Això s'aplica a tots els municipis de Catalunya que inclouen Tàrrega i Terrassa. A més, el govern d'aquí a Catalunya ha d'afavorir en les seves activitats o en la majoria d'activitats que es promouen a Catalunya, ha d'afavorir l'ús del català i l'ha d'impulsar perquè més gent el parli i el tracti. Bé, doncs, per comprovar que aquestes lleis es complien, hem sortit al carrer a observar les senyals i la realitat ens ha mostrat una cosa totalment diferent. Ens ha mostrat que el català no està considerat una llengua tan important com el castellà o no està al mateix nivell, perquè quan s'utilitza molt més el castellà que el català. Encara que les dues són llengües oficials, no estan al mateix nivell representades per la societat. En atenció al client, encara que moltes tendes tinguin els cartells en català, la gent també tendeix a tendir en l'idioma castellà. I hi ha establiments que no segueixen les lleis establertes i no han estat, no han tingut cap mena de càstig perquè segueixen amb el mateix cartell o amb les mateixes ofertes en castellà i amb els mateixos serveis. Pel que fa a les llengües d'immigració, hem estat investigant quines són les llengües més comunes d'acord amb els 10 països amb més tendència a immigrar a Terrassa i a Tàrrega. D'acord amb l'ordre de més a menys comunes, ens trobem en primer lloc amb l'àrab, en segon lloc el romanès, després el francès per part del Senegal, el xinès, l'italià, l'espanyol de Sud-amèrica, el punjabi i finalment el portuguès.
D'altra banda, de manera més general, a les dues ciutats hem observat com normalment els establiments estrangers prefereixen utilitzar abans el castellà que el català pels cartells de cara al públic, la qual cosa ens indicaria que ells perceben abans la llengua castellana abans que la catalana com a més prioritària. Tanmateix, tots aquells establiments relacionats amb el menjar, com són els restaurants, els supermercats o els takeaways de qualsevol establiment estranger, també serà comú utilitzar la seva llengua primera com a atracció al públic, com per exemple els restaurants xinesos. I finalment, també hem vist un punt important a destacar, que és com canvia la llengua en funció d'on està situat l'establiment. És a dir, aquests establiments situats a les afores normalment estaran en castellà i els que estan al centre en català. Pel que fa a les observacions de Terrassa, hem pogut veure que al centre, majoritàriament, la llengua tractada és el català, però també hi ha un gran percentatge de gent que utilitza el castellà, tant als cartells com a l'atenció al client. No ens ha donat molt temps d'observar els afores, però sí que hem fet una deducció i probablement tractin l'espanyol o el castellà, ja que és on més concentració de gent immigrant i és on hem observat que normalment s'utilitza l'espanyol i també hem observat que s'utilitza molt la llengua del país d'on provenen, ja que moltes vegades tenen productes locals, productes del seu propi país, i els tracten com amb la seva llengua. Pel que fa a la ciutat de Tàrrega, tot i tenir un 20% d'immigració, ens vam trobar amb com hi havia entre un 80 i un 90% dels cartells en català, tant els del centre de ciutat com els de les afores. I només va haver un cas d'un restaurant on tenia els cartells en castellà i estava al centre de ciutat, i que per tant estaria incomplint la llei. D'altra banda, els establiments estrangers ens trobàvem que utilitzaven les dues llengües, però en diferent ordre de prioritat o de manera desordenada. Pel que fa a la vitalitat del català, en contraposició amb la vitalitat del castellà, hem observat que hi ha un 60% aproximadament dels cartells en català, seguida d'un 30% en castellà i un 10% que conté les dues llengües. Aquest gràfic és aproximat i està basat en les nostres observacions. Com bé sabem, les dues llengües són oficials a Catalunya i hem vist i hem pogut observar que quan els immigrants volen començar un nou negoci aquí a Terrassa i a Tàrrega, acostumen a utilitzar el castellà, tot i que hi ha excepcions sempre, però tenen com a preferència el castellà. I també hem deduït que com que només hem observat el centre, i aquí és on hi ha més presència del català, creiem que si duguéssim a terme una altra observació als afores de les ciutats o als barris més perifèrics, trobaríem un percentatge més alt de castellà. Acabar amb la recerca, tenim unes reflexions, i és que a través d'investigar i observar tot el nostre entorn, ens hem adonat que la llei no sempre és una garantia per a una llengua minoritzada. I podríem dir que és una llengua falsa normalitzada. Podríem crear aquest terme per dir que és contradictori, perquè una llengua que és normalitzada per llei, en teoria, hauria d'estar realment integrada en el nostre sistema, però això no es veu representat d'aquesta manera. Observant totes les senyals i els cartells que hem anat veient, ens hem adonat d'aquesta realitat lingüística i creiem que molts es podrien adonar si fessin un cop de vista al seu voltant. També és important destacar que la comunitat immigrant tendeix a utilitzar l'espanyol sobre el català. I per acabar, ens agradaria deixar una pregunta oberta, i la nostra pregunta és si realment el govern hauria de canviar o reformular aquest pla lingüístic per adaptar-ho a la nostra realitat, a la realitat que estem vivint. Moltes gràcies.